Amélie? Vagi a la seva habitació, senyorita Amélie. Vora, petita Amélie. Vostè no té els ossos de vidre. Podrà suportar els cots de la vida. Si vostè deixa passar aquesta oportunitat, amb el temps, el seu cor es tornarà sec i fràgil com el meu esquelet. A què espera? Camini, vagi a per ell.